problema que nosaltres vam intentar resoldre amb una feminista i que seguim intentant resoldre en el present és la manca de referents als mitjans. És a dir, quan vam començar ens vam adonar que no hi havia espais als mitjans ocupats per noies joves que poguessin parlar de les seves problemàtiques o d'aquells temes que els interessaven. I com que allò no existia, doncs vam decidir crear-lo nosaltres i vam crear aquest espai que, per davant de qualsevol altra cosa, per nosaltres és un espai segur on podem parlar d'allò que ens interessa, allò que ens importa, amb el nostre llenguatge, des de la nostra perspectiva i compartint-lo amb una comunitat molt similar a la nostra, però també de persones més grans, d'homes i d'altres persones que s'apropen a nosaltres perquè els agrada el contingut que fem. Desenvolupar la idea d'una feminista, a mi el que més m'agrada és que sempre hem treballat i treballem entre amigues, que per mi és una de les parts més importants i més especials del projecte. La veritat és que quan vam començar érem la gran majoria desconegudes o ens coneixíem molt poc i al llarg d'aquests 4 anys i mig, gairebé 5, l'any vinent, ens hem anat coneixent i per mi la part més important del projecte és, òbviament, aquells continguts que rep l'audiència, però sobretot l'orgull i el carinyo que els hi posem quan els fem i també el carinyo que tenim entre nosaltres i aquesta comunitat que hem creat, que cada vegada que ens veiem, que la veritat és que no són moltes, ens agradaria més, és com tot un esdeveniment i ens encanta estar juntes i sobretot això, som amigues que tenim la sort de poder treballar juntes per el que jo crec que és fer el món encara una mica millor. El que jo donaria a les joves que volen marcar la diferència a les seves comunitats és que ho facin, que si tenen una idea que busquin amics, amigues, complicitats en el seu entorn i d'altres joves que es vulguin implicar, perquè hi ha moltíssimes, el que passa és que a vegades no tenim els espais, però els espais també es creen, es busquen referències, inspiració i a partir d'aquí es poden crear els nostres propis espais. Nosaltres ho vam fer i gairebé 5 anys després podem dir que seguim existint, que hem evolucionat moltíssim, que seguim fent coses cada vegada més innovadores i molt útils i que per nosaltres i per la resta són inspiradores i bàsicament això, que creeu els vostres espais perquè són necessaris i perquè us sentireu molt bé vosaltres mateixes i impactareu a la comunitat, que és el més important.